Benvingudes i benvinguts al resum de la jornada esportiva d'aquest cap de setmana. Esperem que hagueu tingut un bon dia i que gaudiu d'aquest breu resum esportiu. Comencem el resum de la 10a jornada de la divisió d'honor femenina d'hoquei herba. A Madrid, el club de campo va aconseguir un aplastant 4-0 contra l'Egara, que es va mostrar clarament inferior. A casa, el Deportiu va perdre contra la Complutense amb un 0-3 que estava condemnat des de l'inici del tercer quart. Sense marxar gaire lluny, a Sant Cugat es va disputar un dels partits més igualats de tota la jornada. I que ho diguis, va haver-hi tensió fins al final, on el júnior va aconseguir la victòria amb un 2-1. Per últim, cal destacar el polèmic partit entre el Josaleta i el Polo, on el 2-1 es va aconseguir gràcies a un polèmic penalti córner, que potser no hagués sentenciat la moral de l'equip barceloní. Pel que fa a la competició masculina, impressionant jornada dels tres equips líders van demostrar la seva clara superioritat. Els resultats com un 6-0 de l'Egara contra la Complutense, un 5-0 del Polo contra la Tauriente i el 7-2 del club de campo contra el Tenis de Santander. Canviem la versió sobre rodes. Pel que fa a l'hoquei patins, ahir a la tarda es va disputar la final de la Copa de la Reina, que enfrontava el derbi Voltregà-Vic. El derbi, molt igualat, es va decantar amb un gol a l'últim minut a favor de les blanquiblaves, fent així que el Voltregà guanyés per 15a vegada aquest títol. Doncs sí, i segons declaracions del president, hauran de comprar l'estanteria nova, ja que no s'hi acaben els trofeus aconseguits últimament. No tanta sort va tenir l'equip masculí de Voltregà, ja que va perdre per un clar 5-0 contra el Barça, cosa que fa pujar l'equip de Barcelona a la segona posició de la classificació general, seguint de ben a prop el Liceo. No serà fàcil tapar-los, ja que aquest equip està incommensurable. Entrem a la selecció del handbol, on aquesta jornada han fet descans a la Lliga. Efectivament, la Lliga sola està parada aquesta setmana on es juguen partits de la selecció. La selecció femenina espanyola juga demà contra França i necessita una victòria per poder obtenir els bitllets al Mundial de Handbol. En canvi, l'equip masculí jugarà un mer partit de tràmit contra Turquia, perquè ja està classificat pel Mundial. En tenis, avui s'ha disputat la final d'Open d'Austràlia, que enfrontava Kerber contra Serena Williams. I per sorpresa de tothom ha guanyat l'alemana, i ho ha fet per mèrits propis, ja que l'estadounidenca en cap moment ha baixat els braços. Escoltem què diu el nostre enviat especial. Doncs sí, ha sigut un duel espectacular, on totes dues volien triomfar a tota costa. Per una banda, tenia una jugadora amb molta experiència com és Serena, però per l'altra banda està una jugadora jove i amb molta tècnica, i no ha sigut fins als últims set on s'ha decidit la victòria. A l'acabar, Kerber no ha pogut contenir les llàgrimes, ja que era el seu primer gran slam. Per la seva part, Serena s'ha pogut encaixar la derrota d'una forma molt esportiva i ha felicitat a la seva rival pel partit. Gràcies, Martín. Pel que fa als homes, Djokovic ha avançat amb més facilitat Andy Murray. El serbi ha guanyat amb claredat per 3-0. Efectivament, el partit ha tingut en tot moment un clar dominador, i tot i que al final Andy Murray ha estat a punt de forçar un altre set, a Djokovic no ha tremolat el pols i ha desenvolupat tot el seu repertori fent així que les aspiracions de Murray s'esvaïssin ràpidament. Amb aquesta victòria ja pugen fins a 11 els Grand Slams que guanya aquest jugador i es consolida com el número 1 als rànquings de la ATP. Iniciem les seccions de futbol. En el futbol sala, per fi arriba un dels esdeveniments esportius més esperats de l'any. I és que cada setmana vinent es començarà la Final Four del futbol sala femení, on es veuran les cares el Gironella, el Móstoles, el Bilbao i l'Atlético de Madrid Navalcarnero. Aquest últim surt com a favorit, però aquest tipus de finals ja estem acostumats a les sorpreses i ningú descarta res. Fins i tot l'equip de Girona, que ha sigut l'equip revelació aquest any, arriba amb molta força i motivació, segons diu el seu entrenador a les xarxes socials. En canvi, a la Final Four masculina, disputada aquest cap de setmana, els pronòstics es van complir i el Pozo va revalidar el campionat de Lliga. L'únic ensurt que va tenir va ser un gran empat contra el Jaén. Però com ja s'ha vist durant la temporada, ha sigut l'equip més fort tant en atac com en defensa. Avui a la tarda, a Múrcia, s'oferirà el trofeu de l'afició i com ja és costum, es farà a l'Ajuntament. I per últim, acabem amb el futbol 11. Els equips catalans de futbol femení poden estar contents, ja que tant el Barça com l'Espanyol han aconseguit victòries meritoses a camps contraris. El Barça ha guanyat per un 0-2 contra la Real Sociedad i l'Espanyol, per la seva part, ha guanyat per un ajustat 2-3 contra Granadilla. Això fa que pugin a la quarta posició del campionat de Lliga. Pel que fa al futbol masculí, els resultats han estat més variats. A segona, el Nàstico ha guanyat el seu camp, contra un Alcorcón bastant inofensiu. En canvi, el Girona va perdre contra l'Almeria, en un partit que en teoria era fàcil. Però l'equip local va plantar cara i va ser aprofitar les oportunitats. El Llagostera jugarà avui contra el Huesca, un rival directe per sortir de la zona de descens en què es troba. Tot fa pensar que serà un partit molt intens i disputat, i el podreu seguir, com no, per aquesta emissora a les 10 de la nit. A la divisió 1, l'Espanyol va perdre contra el Deportivo amb un clar 3-1 i el Barça va guanyar 1-0 in extremis contra l'Atlètic, amb un gol a últim minut. Fins aquí el resum d'avui, i per tots els anàlisis dels partits i informació més detallada, consulteu el nostre portal digital. A reveure, i serà el proper diumenge a les 9. Us hi esperem!